Bé, bona tarda, una altra vegada. Un plaer poder moderar aquesta taula. Una taula, doncs, ja de la tarda, on intentarem parlar d'aquestes lluites compartides per la inclusió que hi ha hagut a casa nostra, no? Deia aquest dematí una de les ponents que no havia trobat documentació a Catalunya de les lluites d'aquests últims anys. I n'hi ha, però l'hem de recuperar, perquè és molt interessant que la puguem tenir. Correcte? Per tant, començarem presentant la taula. La idea és fer un abordatge, dir on érem, on som i cap on hauríem d'anar, des de quatre punts de vista, sobretot. Des del punt de vista educatiu, des del punt de vista del treball, des del punt de vista de la vida independent i des del punt de vista del lleure i la política. Per tant, per tocar aquests temes, tenim, penso que de les persones més adequades. La Maite Ruiz, que és presidenta de l'ALAT, l'Associació en Defensa dels Drets de les Persones amb Discapacitat Intel·lectual, és una entitat que vam fundar fa uns quants anys, inspirats amb la The American Association per Defensa dels Drets Humans, the Human Rights. Aquesta és la guia bàsica, és a dir que la TASH és una mica la llum que ens inspira per tirar endavant l'ALAT. Ha treballat durant més de 35 anys en el sector de les persones amb discapacitat, dirigint diversos serveis de centre ocupacional i centre especial de treball a ATAM, Associació Telefònica d'Assistència a Minusvàlides, que dèiem, i participa com a activista en diferents entitats del sector. He coincidit amb ella en molts llocs, a la coordinadora de tallers, al DINCAT, vam col·laborar molt estretament en aquell procés de fusió entre coordinadora i apps, i bé, treballar amb la Maite és un plaer. Seguirem amb en Josep. En Josep Ruf és pedagog. M'emociono, perquè vam treballar 15 anys junts. I 15 anys, que és bo, no recordo. Però 15 anys allò d'explorar. D'explorar, de desconèixer, de fotre'ns unes garrotades increïbles, però d'anar avançant. Pedagog és director tècnic de l'àrea d'adults de la Fundació Catalana Síndrome de Down, Espanya, coordinador de la Xarxa Nacional de Vida Independent de Down, Espanya, i membre del comitè d'experts de la Federació Iberoamericana pel Síndrome de Down, FIAT Down. És professor d'Educació Social a la Universitat de Barcelona i a la Universitat Oberta de Catalunya. En aquest treball, doncs, colze a colze, en Josep va ser el que va dissenyar, organitzar, doncs, uns serveis residencials en aquella època que eren molt agosarats, perquè dèiem també que les persones amb discapacitats més greus o amb més intensitat de suport també podien viure a la comunitat. Fins i tot les que necessitaven molta més capacitat de suport. En Sergi Monconill ens trucava cada dia pràcticament, perquè això de Tarragona, com arribo? Te'n recordes? Però el dilema que tenim a Tarragona i el tren i el metro, bueno, merda, jo li vaig dir, és que jo no agafo trens i metros. Llavors dic, no et puc ajudar gaire. Vam trobar la solució, eh que sí? Un facilitador, ja està. És una persona amb discapacitat intel·lectual, és un activista polític i social, és membre de la Junta Directiva de l'ALAT i de DINCAT, on també actua com a representant suplent. És fill de Valls, viu a Tarragona i és funcionari del Ministeri d'Hisenda. Bé, començaria, doncs, amb l'àmbit educatiu. Fem una pinzellada, que no és fàcil, perquè a vegades sí que sembla que estem en una roda de hàmster, no? Llavors, bé, jo tinc un quadre que és dir d'on som i d'on venim, és un quadre molt divertit. Llavors, el que intento és veure on érem el segle XIX i anteriors. I detecto que ja l'any 1800, ara ens hem de situar, escola, nens, doncs de 0 fins a 18, 20, 21 anys. Vale? El 1800, a Barcelona, cedeix una part del Saló de Cent al prevere Joan Albert i Martí, que comença a ensenyar a llegir a persones amb sordesa, any 1800. El 1857 tenim la primera llei d'instrucció pública que parla ja d'educació especial.
L'any 1824 i 1843 es creen les primeres escoles per cecs, indets i sords. L'any 1910, concretament, es crea el patronat de sordmuts i l'any 21 es crea la primera escola d'educació especial, que era Vilajoana. Tots recordeu allí a la zona de Vallvidrera, doncs Vilajoana és la primera escola que es va crear. L'any 1945 tenim la primera llei d'ensenyança, on també es preveien ja fer escoles d'educació especial, any 45, i hem d'espetegar ja l'any 1970 perquè surti una llei doncs, que legitimava doncs, un sistema paral·lel d'escoles ordinàries i d'escoles especials, l'any 70, la llei d'educació de l'any 70. Bé, tornem enrere. Al segle XIX i anteriors, on eren les persones amb discapacitat intel·lectual? Remarco, la taula nostra, és a dir, se centra molt o es focalitza molt en les persones amb discapacitat intel·lectual. Aquest dematí hi havia una companya que era discapacitada física i bé, doncs en aquest cas no hi és, però la idea era que estem molt focalitzats en aquest àmbit. Per tant, què teníem aleshores? Teníem asils, teníem manicomis, teníem hospitals, teníem caritat, i el que havien de fer era preservar aquestes persones. A veure, és que es poden fer mal, Com planquejaven, És que es poden fer mal. Millor que estiguin separades perquè és que es poden fer molt mal, Vale. Home, si estan a casa, millor. Si estan tancats, millor. Recordant a la companya d'aquest dematí, amb discapacitat física, que aquestes persones estaven a casa habitualment i, clar, anaven per terra. És a dir, no hi havia cadira de rodes. És una persona adulta, no sé si algú que tingui una edat recorda, que anaven per terra, com podien. Hi havia algú que es feia alguna mena de cadira amb una planxa, un parell de rodes de bicicleta, però anaven per terra. Per tant, aquesta primera meitat del segle XX venim d'aquelles escoles graduades, d'aquells models mèdics, d'aquell determinisme, mira, t'ha tocat, què hi farem, d'aquells també models psicològics on tot plegat ho marcava unes sigles que han fet molt de mal, que és el quocient intel·lectual. Aquest és el que et marcava tot. És a dir, la idea de subnormalitat ens venia de l'estadística. A veure, la campana de Gauss ens diu que els que estan aquí al mig són els normals i els que van pels costats doncs, són subnormals o supranormals, o com deien a Canadà, excepcionals. A veure, no era un insult, era seguir la lògica de la campana de Gauss. Vale? Per tant, dir subnormals no era una cosa, diguem-ne, negativa en aquells moments. El problema és que després tot això doncs, en fas un ús que no és el correcte. Per tant, a partir d'aquest model, anem a especialitzar-los. Què fèiem? Especialitzacions, especialistes, especialitats. Penseu que Holanda, per exemple, seguint aquesta línia de dir, anem a classificar a partir de situacions X, les que siguin, no? Van arribar a crear fins a 17 tipus d'escoles especials. 17! Perquè, clar, la lògica era molt clara. Diu, si jo m'especialitzo en aquesta àrea concreta de la discapacitat, ho faré millor que ningú. Perquè si, a més, tots tenen aquesta, diguem, aquesta categoria diagnòstica, encara ho farem més bé. Òbviament, se'n van adonar que això no tenia cap aval científic i van haver de tirar enrere i anar a buscar la heterogeneïtat, que és el que d'alguna forma anem avançant. Vale? Per tant, això el que hi havia. Anys 60-70, vale? Hi ha un moment històric que marca les polítiques amb discapacitat, que és l'any 62, que és el que tenen el panel president de Kennedy. Kennedy va descobrir als Estats Units que hi havia milers i milers de persones, la seva germana també, que estaven tancats en residències, amb unes condicions deplorables. I a partir d'aquí, aquesta com a mala consciència doncs, va generar aquest panel president de l'any 62. I va donar peu, en l'àmbit educatiu, a la primera llei d'integració de l'any 1975, que es deia la AIDEA. És la llei d'integració de persones amb discapacitat. Correcte? Per tant, tornem aquí a Catalunya, anys 60-70, pares comencen a bellugar-se, moviment associatiu, es comencen a crear entitats i
hi ha un altre element que ens marca la política educativa, que és l'informe Warnock, que l'any 78, una senyora, la Margaret Thatcher, en aquell moment la tercera secretària d'Estat, va dir, a veure què passa. I en aquella època, l'any 78, ja van dir, almenys un 20% d'alumnes de qualsevol escola tindran necessitats educatives especials. Va sortir la paraula màgica, NEE, un 20%, al llarg de la seva trajectòria educativa. I aquí ja comencem, doncs, a crear aquests sistemes que van en paral·lel. Tenim a Catalunya l'any 81 els criteris tècnics que van crear doncs, en Clement Giné, en Josep Maria Jarque, una sèrie de gent molt potent. No? I als anys ja 80 i 90 apareixen nous models que són més educatius. Vale? És a dir, estem dient que l'OMS introdueix ja el concepte de minusvalidesa, any 80, i aquí hi va haver un senyor que era pioner, i en Josep, avui a la tarda hi va, que va ser l'any 82, que es va fer la primera llei d'integració de la persona minusvàlida, que va ser el senyor Trias Fargas. Curiosament, era un pare. Vale? Van sortir lleis d'integració, fins que l'any 84, i aquí em pararé, es va crear el primer decret d'ordenació de l'educació especial a Catalunya, una llei pionera, on remarco simplement que deia aquella normativa, en Josep Maria Jarque hi va treballar molt bé aquí. Diu, l'educació especial deixa de ser un subsistema del sistema ordinari per esdevenir una modalitat, com tots aquells mitjans d'ordre personal, tècnic, material, posats a disposició dels diferents nivells educatius del sistema escolar. Ordinari. Per què? Perquè aquest doni ple compliment al dret constitucional d'aquests ciutadans a l'educació. Any 84, fa 40 anys, dèiem, no, l'educació especial no és una escola especial, són recursos humans, metodològics, tècnics, que posarem a l'escola ordinària. Any 84, fa 40 anys. Bé, van anar passant coses, va sortir una LOCSE l'any 90, van començar a treballar-se diferents sistemes de programació, els PDIs que en deien, les AFIs, les EIPIs, etc. I l'any 97 va sortir el primer decret d'educació especial, on ja permetia que l'escola especial i l'escola ordinària poguessin interaccionar. És a dir, ja podies anar a picar la porta de l'escola ordinària i començar a crear alguna coseta. Ja al segle XXI tenim que passem d'aquest concepte de necessitats educatives especials a necessitats de suport educatiu, tothom en podríem tenir, i en aquest moment faig un salt també quàntic, pel que fa a Catalunya tenim ja un nou decret doncs, que ve avalat per una convenció de l'any 2006, per moviments d'escola per a tothom, per la conferència de Salamanca, pels dictàmens de l'OMS, per la nova classificació internacional del funcionament, etc etc etc. I aquí acabo doncs, dient, i tot això convergeix, és dir, arriba el que seria a la construcció d'una escola per a tothom. Tothom vol dir tothom. És a dir, el problema, amb aquest nou model social que deia abans les companyes, del dematí, aquest és un model de drets, i no és un model ni psicològic, ni psicopedagògic, ni mèdic, és un model de drets. Per tant, puc o he d'exercir el meu dret a l'escola ordinària. Penso que portem molts i molts i molts anys com perquè realment aquest dret es pugui exercir, si és possible, ben aviat. I tanco amb una cosa que se'n diu un cul de llàntia, i aquesta escola que volem, per tothom, vale, s'hauria de fomentar uns principis i unes bases pedagògiques sòlides, contrastades, hi ha recerca. L'escola hauria de ser per tothom, sense exclusions de cap mena, i fos ben acollit, que també s'hi pugui interaccionar, o només hi puguis aprendre, si cal, amb un pla individualitzat, i les escoles d'educació especial s'haurien de transformar en centres de recursos, d'una vegada. Hi ha exemples dins de casa nostra i fora de casa nostra que ho testimonegen, correcte? Tot això, no ho dic jo, això ho avala la Convenció de Drets de Nacions Unides i el darrer informe de fa un mes, que és aquest d'aquí, del Comitè de Seguiment de què està passant a l'escola a l'Estat espanyol i a Catalunya, ens està dient que hi ha molta feina per fer. I la més important a fer és, si us plau, d'una vegada trencar amb dos sistemes educatius. N'hi ha d'haver un de sol, hi ha d'haver una sola escola. Dit això, donaria la paraula a la Maite Ruiz, que ens enfocaria
tot el tema del treball, d'on venim, on som i cap on hauríem d'anar a l'àmbit del treball. Afegir a la meva presentació que ha fet a l'Efren, que a part de tot soc mare d'una persona amb discapacitat que té 42 anys i que com a família i com a mare hem fet tot el procés del nostre fill dels anys 80 fins ara. Per la qual cosa moltes vegades em sento una mica dividida entre mare i professional. I llavors no puc acceptar molt les paraules del Ferran en el que m'he sentit com culpabilitzada de que les famílies protegíem, de que les famílies tenien vicis. Vull dir, jo crec que gràcies a les famílies d'aquells temps, en aquest moment estem aquí. Vull dir, va ser la força de les famílies, que en el seu moment va poder tirar endavant projectes que potser en alguns moments no van saber fer una bona col·laboració amb els professionals, però que realment crec que va ser l'esforç de tots. No? Agraeixo el que pugui explicar avui què és l'ALAT i us diré que l'ALAT puc fer-lo servir jo, no? Puc tirar per aquí. L'ALAT és una entitat, aquí, d'on de pico. No tira. Ara. És apartant el botó? Ara ho he fet. El del centre. L'ALAT és una associació que es va crear fa l'any 2015 per un grup de famílies i per un grup de professionals perquè anàvem veient que hi havia una convenció de drets que realment tenia molt ben escrits els drets que tenien els nostres fills o les persones amb discapacitat, però la veritat és que eren vulnerats dia a dia i que no es complien. I llavors vam creure que, i pensem que els nostres fills amb discapacitat intel·lectual, no com deia aquest dematí la Carme, amb discapacitat física, amb nosaltres i som nosaltres, amb discapacitat intel·lectual són ells i estem amb ells, però ha d'haver algú que pugui representar-los. I en aquest sentit vam creure que valia la pena crear una associació. La vam crear com a associació, som una entitat només de defensa de drets, no donem serveis i totes les persones que hi estem participant són voluntaris. I com diu el text, doncs, per què existim? Doncs perquè les famílies seguirem creient que som el suport natural dels nostres fills i que no és que vulguem fer el que els tècnics han de fer, sinó que creiem que hem de col·laborar. Vull dir que hem de poder participar també amb totes les normes, amb totes les lleis i amb tot el que es faci per les persones amb discapacitat intel·lectual. No? I que, en principi... No, falta una, eh? M'he passat. Ara. Ens van marcar uns objectius i per lluitar per aquests drets, què és el que pensem que hem de fer? Pues una de les coses és sensibilitzar. I com sensibilitzem? A través de la comunicació, a través de les normes d'accessibilitat i a partir de ser visibles dins de la societat, no? Per altra part, creiem que una de les nostres funcions és reivindicació i denúncia. Per explicar-vos una mica, per exemple, en aquest moment tenim diferents projectes, com heu pogut intuir, són pocs i amb bona voluntat, però tenim el tema de la titulació de l'ESO, que és un dret vulnerat per quantitat de persones amb discapacitat intel·lectual,
I com ho fem? Pues anem a educació, anem al Parlament i portem les nostres propostes i les nostres expectatives de lo que creiem que els nostres fills, després d'haver tingut tota una escolarització, han de poder aconseguir, que és una titulació de l'ESO i una titulació de català. Altre dels objectius en aquest moment és el copagament residencial. Considerem que és injust, considerem que estan vulnerant els drets dels nostres fills perquè estem prenent accions, inclús les famílies, perquè no tinguin que pagar tant, que va en contra dels drets dels nostres fills. No estem d'acord en com s'estan fent les valoracions de discapacitat. S'ha revisat el grau i en aquest moment cada vegada és tot més difícil. Estem anant per llei de la transparència al Departament de Benestar Social, de Drets Socials, per saber què fa. Com que no ens fan cas, ara estem al GAIP, que és el Servei de Garantia per fer mediació. És una lluita continuada de coses que creiem que són indispensables pels nostres fills i que entenem que és nostra la defensa perquè les entitats no és la seva funció. Llavors, col·laborem també amb altres entitats. En aquest moment estem inclosos dins del moviment de vida independent, amb el que estem treballant els pressupostos personals, estem treballant la desinstitucionalització i altres aspectes per poder tirar endavant la vida independent dels nostres fills. I per altra part fem xarxa entre famílies. Realment la satisfacció entre nosaltres quan no trobem resposta és molt bona. Vam crear la xarxa de familiarats, que en aquest moment té 270 persones i que és la que ens fa animar i tirar endavant quan ens trobem amb un problema. No trobem psicòleg. Algú ens pot ajudar a veure quina és la persona que en aquest moment coneix trastorns de comportament, que coneix el tema de l'alcoholisme fecal, que té adopció. Clar, volem especialistes concrets pels nostres fills. Volem formació. Hi ha, a més de formació administratiu, altres tipus de serveis i realment entre nosaltres tenim una xarxa important. Tot això per demanar a l'administració que ens faci una oficina. Vull dir, un dels objectius és que hi hagin diferents especialistes i que quan tu tinguis un problema a nivell d'educació, a nivell laboral, a nivell de vida independent, sàpiguis quins recursos tens, on són les entitats, qui està especialitzat en cada tema, sigui l'administració la que realment ens doni resposta. Em podria passar unes quantes hores fent reivindicacions, però no és el cas. Anem al tema d'activitat laboral, que és la que avui tenim que treballar. En realitat, quan parlàvem amb l'Efren, em va dir, bueno, posa una mica de context històric. La veritat que avui el context històric el tenim sobrepassat, perquè des del dematí que ens han estat explicant tot el tema de memorials i d'artistes i després la presentació de la pel·lícula del Ferran, que ha sigut molt representativa, jo crec que la història la tenim. Però només per deixar-vos aquí unes quantes dates, dius-a, doncs com hem vist que les persones amb discapacitat i sobretot intel·lectual doncs han sigut menyspreades, aniquilades, temudes, fins a finals de l'any del segle XVIII. No? Llavors, a Espanya, cap als anys 60, va ser quan es van començar a crear institucions, tant com ha sortit el vídeo, com ha explicat l'Efren, de persones que acabaven la seva escolaritat i no se sabia què fer amb elles. Van ser els metges, les famílies, els educadors, els que van buscar un context per poder tenir ateses, en realitat ateses, a les persones amb discapacitat. El 1975 l'Assemblea General va proclamar els drets de les persones amb discapacitat. De moment només els donava drets, en realitat no els feia complir. Ja m'he passat. I ja entrant una mica més amb el tema del treball, dius doncs, que l'any 1982 es va crear la LISMI, amb la que es començava a regular que les plantilles superiors de 50 persones tenien que tindre una quota
de reserva a favor de les persones amb discapacitat. Això va ser l'any 1982, us diré que l'any 2024 encara no es fa complir. Vull dir que hi ha moltes empreses que no tenen aquests serveis i que no hi ha forma d'explicar que realment és indispensable per incloure les persones amb discapacitat a nivell laboral a la comunitat. Paral·lelament va sortir el treball amb suport, que va ser una metodologia amb aquesta creença de que les persones amb discapacitat tenien moltes més capacitats de les que en principi es pensaven i que podien accedir al mercat laboral de les empreses normals. Us explicaré, us faré 5 cèntims d'un estudi que vam fer com a LAT amb un projecte on refereix una mica les característiques d'aquest tipus de treball i les presentacions que nosaltres vam fer en el seu moment. I després, el 1985, s'aprova el reglament dels centres especials d'ocupació. No seguiré parlant de normatives, que n'hi ha moltes que cada 2 per 3 podríem anar afegint. El 2006 arriba la Convenció de la ONU i ja han explicat durant la jornada d'avui que van passar d'un servei mèdic assistencial a entendre que les barreres les posàvem la societat i que realment, vull dir, teníem que ser la comunitat la que ajudés a poder defensar aquests drets, no? I llavors, més en concret, amb l'article 17, ens diu doncs, que les persones amb discapacitat han de poder treballar en igualtat de condicions amb els altres i l'oportunitat de guanyar-se la vida segons su treball lliurement triat. Tampoc és així. Tenim excepcions, però no estem en aquest punt encara. Com us deia, l'any 2018 o 2019, encara que les dades són molt semblants en aquest moment, i en aquest moment les fórmules actuals que tenim d'accés al treball renumerat per persones amb discapacitat és o un centre especial de treball o un treball en suport. Les característiques són diferents. Com a centre especial de treball doncs tenen que tindre un 70% de personal amb discapacitat. Com a empreses se'ls desgrava el 100% de la seguretat social i tenen el 50% de salari mínim bonificat. A més, tenen un suplement de suport, vull dir, per la persona que té més dificultats, normalment persona amb discapacitat intel·lectual. A l'altra part tenim el treball amb suport, on l'empresa rep el suport d'una entitat o d'una persona, també té el 100% de desgravació de la seguretat social, però a diferència del centre especial de treball, que és un servei, el treball en suport és un programa. No hem aconseguit que entri després de 40 anys a la cartera de serveis. Què vol dir que és un programa? Vol dir que avui és i demà no hi és, que durarà 10 mesos, que durarà 12 mesos i si tenim alguna cosa clar dins del món de la discapacitat intel·lectual és que aquestes persones necessiten suport continuat i al llarg de tota la seva vida. I amb aquesta manera de treballar no es pot fer. Afegir que la meva experiència a nivell de centre especial de treball és que hem pervertit aquest servei. És a dir, si jo us explico, quan el meu fill tenia 18 anys, la majoria de nois sortien de l'escola i de la formació i podien entrar a centres especials de treball amb discapacitat intel·lectual. Ara no és així. Vull dir, ara són els últims que queden a la cua. I si realment aquest servei s'havia plantejat com un tema de pas cap a l'empresa ordinària, tampoc és així. Vull dir, els nois acaben quedant-se sempre dins del centre especial de treball. Hi ha 2 factors importants. Un, l'empresa. Vull dir que potser o no té més cabuda
o realment aquelles persones que tenen més capacitat tampoc les deixen anar-se perquè si no l'empresa s'ensorra, i per altra part les famílies. Les famílies tenim por, vull dir, si tenim un espai protegit com un centre especial de treball on ja té un salari i saps que d'allà segurament no el trauran, doncs realment no fas l'opció, si no estàs molt conscienciat, per entrar a l'empresa ordinària. El treball en suport es sosté en tres pilars, no? Per una part les empreses, per una altra part les persones amb discapacitat i les seves famílies, que realment, com vèieu a la presentació de la pel·lícula, tenim un pes important amb els nostres fills, le doy el dinero a mi madre, quiero decir, realment ens costa donar aquesta autonomia, i per altra part les entitats i els centres especials de treball. Llavors, després de l'estudi, vam veure molt clar que si volíem estar en la línia de la convenció, la línia d'actuació tenia que ser el treball amb suport. Vale. I que realment teníem que treballar, vull dir, perquè l'administració, dintre d'aquesta línia nostra reivindicativa, posés el treball amb suport com una situació estable perquè la persona pogués tenir un integrador laboral estable. Dintre del tema de l'enquesta, i aniré ràpida perquè si no l'Efren ja m'està aquí amenazando, dius que aquest és un estudi del 2019, però que estem igual, eh? Vull dir, com veureu, tenim un 80% de persones amb discapacitat amb atur. Si el salari mínim o mitjà de les persones sense discapacitat són 22.900, els de discapacitat intel·lectual són 11.000 i a més estan a la cua de totes les discapacitats. Els conceptes més importants que em van sortir al costat de tot l'estudi són les pors. Les pors de les empreses i les pors de les famílies. Llavors, tenim que intentar treballar per reduir aquestes pors. I l'altre concepte important són els suports. Sense suports, els nostres fills no podran fer ni vida independent, ni entrar a la comunitat, ni treballar, ni accedir al lleure, ni moltes altres coses. Llavors, hem de fer unes bones valoracions perquè els suports siguin els més adients per cada persona. Parlant dels elements per afavorir la inclusió laboral, destacarem els tres principals. Per una part, és que les empreses coneguin millor el col·lectiu. Estem igual que fa 40 anys amb el tema del document o del documental que ens han presentat. La necessitat de formació i, com deia, el suport d'una entitat a la persona i a l'empresa, a les dues parts. Llavors fèiem tres propostes. Una, que els suports siguin personalitzats i flexibles. En aquest moment no són ni personalitzats ni flexibles. Que el suport vagi amb la persona, que se'ls donin aquells que necessiten i que es faci una valoració adequada de cada persona. Una segona proposta, mira com està costant. I que a més, una cosa important, que els camins siguin d'anada i tornada. Ara, si un noi surt d'un centre especial de treball, fins dintre d'un any, si té plaça, no pot entrar altra vegada al centre especial de treball. Amb aquesta perspectiva, qui fa aquest pas, qui fa aquest salt? És molt difícil. Una segona proposta, que era que el treball de les persones amb discapacitat vagi cap a la Convenció de Drets, treball amb suport, divulgació a les empreses i afavorir i incentivar nous llocs d'inclusió laboral, tant públics com privats. Ja acabo, eh? Ja m'he deixat el 3.
I creiem molt important revisar els rols dels centres especials de treball. I realment, si van ser creats per fer una formació i ser un treball, polir el treball de l'empresa ordinària, que sigui aquest el seu objectiu. I finalment, fèiem una reflexió i deia què ens agradaria per l'any 2030, no? Pues que s'hagués millorat l'accés al treball en entorns ordinaris, que les empreses ho haguessin normalitzat i que les persones amb discapacitat intel·lectual se sentin realitzades, còmodes i motivades. Moltes gràcies. Necessito un vot. Ens has fet un retrat de l'article 27 de la Convenció. Ens has fet un retrat de l'article 27 de la Convenció. Fantàstic. I ara donarem pas en Josep, que ens retratarà l'article 19 de la Convenció. Ara sí. Bona tarda, en primer lloc, agraïments, ja sabeu, gràcies a l'Observatori, gràcies a Fran, perquè és qui em va trucar, i per culpa d'ell estic avui aquí, com altres moltes coses. Que sí? Dit això, sí, millor ara? Sí? Seguim, doncs. Com us deia, per tant, intentaré no repetir-me, perquè veient les ponents d'aquest matí i les temàtiques que tractaven, segur que ens estem repetint amb una sèrie de conceptes, i sentint el Ferran i sobretot veient el documental, madre mia, que modern aquest documental, que dius, excepte els cotxes i les ulleres pasta, la resta estava bastant igual, eh? Però bueno. Per tant, com que em van dir també, Maite, que donés una miqueta de context històric, doncs bueno, jo m'agradaria fer un repàs de passado, present i futur de la vida independent a Catalunya, també de les persones amb discapacitat intel·lectual, que és el col·lectiu pel qui he treballat principalment, i sobretot sobreentenent que no generalitzem, perquè cada tipus de discapacitat suposa unes condicions de vida, unes oportunitats i unes restriccions, i no podem generalitzar els discursos en cap cas. I jo parlaré en termes generals. Val? Si hem de repassar una miqueta els antecedents de la vida independent, doncs són faves comptades. Ja comencem. Ah, cap allà? Més cap allà? El de la llumeta, el de la dreta, va bé? El del centre. Ah, és com una joystick, això. Vale, vinga. Doncs a títol de resum, estem on estem perquè venim d'on venim i al llarg de la història, al llarg de segles, el que hem fet bàsicament i els models en base als quals la societat ha entès què és la discapacitat i com se suposa que són les persones amb discapacitat, doncs ha anat evolucionant. Va començar per la prescindència, sí, aquestes persones van ser deshumanitzades, desvaloritzades i considerades prescindibles. Es sacrificaven i encara avui en dia tenim el dilema, per exemple, de les proves diagnòstiques prenatals, per exemple, o del dilema que suposa el dret a l'avortament confrontat amb el dret a existir per persones que durant la gestació es detecta algun tipus d'alteració genètica i que no deixa de plantejar un dilema de tipus ètic. Per sobre de la deshumanització i la desvalorització d'aquestes persones que les considera prescindibles, després van operar mecanismes d'higienització de la vida pública. En deslliurem-nos d'aquesta gent que ens estorben en els espais de participació pública. Encara avui en dia sentim titulars sobre l'arquitectura hostil per evitar o prevenir el sensellarisme als nostres carrers. És a dir, encara avui en dia hi ha gent que considerem que és prescindible. I en el documental sentíem al·lusions de si tenien que existir o no aquestes persones, o si tenien dret a viure o no aquestes persones. Aquesta intenció higienista va ser el que va provocar la creació de les institucions, que en primer lloc van tenir una funció de reclusió, d'alliberar-nos a tots nosaltres d'ells i d'elles, i va ser després on el cristianisme hi va impregnar, doncs, tot aquest halo de benaurança que va permetre, doncs, com a mínim garantir l'atenció a necessitats bàsiques, no fos cas que estiguessin fent una funció eugenèsica. I després va arribar la medicina, va medicalitzar, va sofisticar, van néixer els hospitals, parlo del segle XVII-XVIII, i fixeu-vos que tant la beneficència en el seu moment i després la medicalització no van fer res més que construir
uns supòsits tècnics que sustentaven i argumentaven i justificaven l'existència de les institucions, encara avui en dia. La Fran parlava d'inclusió educativa, perquè avui en dia encara tenim debats de si volem un sistema educatiu o dos, si volem escoles especials, escoles ordinàries, i sentim discursos que fan apologia de l'atenció especialitzada en l'escola especial com aquella atenció que s'adapta millor a les necessitats específiques, bla, bla, vull dir, encara aquests discursos existeixen. Aquí. Arriben els anys 60, perdó, m'he saltat alguna cosa, com torno enrere. Aquí. Arriben els hippies com el Ferran, als anys 60, arriben els moviments socials dels 60, arriba el maig del 68, després ve la guerra del Vietnam, neix el moviment de vida independent, ei, el moviment de vida independent, que és la primera referència que tenim al concepte de vida independent de persones amb discapacitat, i que moltes de les entitats amb les quals jo he col·laborat o participat van malmetre, van menystenir o van qüestionar quan va arribar al nostre país, cap allà als 2000. És a dir, sembla ser que va operar per moltes de les organitzacions a les quals he estat en contacte o he treballat, doncs un mecanisme de no, aquests no són la nostra gent, aquests són uns altres. No? Tots aquests moviments van ser el que va permetre la irrupció del model social. El documental i el relat del Ferran argumentava aquesta irrupció, en què l'accent ja no està en la persona, amb les seves mancances, amb la limitació, amb un tractament especialitzat, sinó que s'incorpora una dimensió més ambiental i es posa en evidència, doncs, que els entorns, és a dir, nosaltres i els nostres espais de participació i de vida cívica, no estan preparats ni adaptats per poder garantir la igualtat d'oportunitats per a aquestes persones. Això va passar al llarg dels anys 60, 70, aquí al nostre país també teníem hippies com el Ferran i com la Fran, em consta, val? Però no oblidem que aquí teníem una dictadura, amb la qual ens va suposar un cert decalaix que després hem intentat anar recuperant a marxes forçades. Val? No oblidem que en aquells anys també apareix el principi de normalització i integració, que seran, i encara avui en dia, són els que ens permeten qüestionar si aquestes persones hem d'acceptar condicions de vida diferents a les nostres pel simple fet de tenir una condició o una circumstància o una situació que se'n diu discapacitat. I con todo esto, i arribat al moviment de vida independent, que per mi, per la meva temàtica, és una referència clara que sí, adopto com a pròpia o com a propera, doncs coincideix a més amb la convenció dels drets de Nacions Unides, que no fa ni més ni menys que legitimar la consolidació d'aquest model social de la discapacitat i evolucionar-lo cap a la consideració de denúncia d'incompliment de drets humans, sí, i reivindicació de drets civils, que és del que parlem ara quan parlem del que esperem, el que necessitem, o el que volen, o el que necessiten les persones amb discapacitat. Hecha esta introducción, aquest mandum porta... Vale. Conseqüències, bueno, les conseqüències, i això, Maite, no sé si t'agradarà sentir-ho o no, les conseqüències són, han estat bàsicament que s'ha perpetuat durant dècades, fins al segle passat, fins a finals del segle passat, la institucionalització d'aquestes persones. I la institucionalització ha adoptat dues formes i encara sustenta dues formes principals. La consideració, la negació i invisibilització del reconeixement d'aquestes persones com a subjectes o com a individus o com a ciutadans, veient-los i reduint-los simplement a un apèndix dels seus nuclis familiars d'origen, que de qui depèn la seva cura, la seva potestat, la seva tutela, la responsabilitat i, per tant, la plena pertinença, és a dir, queden invisibilitzats per sota de la responsabilitat familiar. Val? I això és una mena d'institucionalització també, que jo no tingui cap consideració com a objectiu, com a subjecte, més enllà que la pertinença de la meva família d'origen, és una negació de la meva consideració de ser humà. I em condemna a ser part d'aquella unitat familiar i a no ser res més. Val? I l'altra institucionalització, que és la que coneixem més tradicionalment, que és fora de l'àmbit de la potestat familiar, l'única alternativa són les institucions que atendran, complementaran o substituiran aquesta potestat familiar. ¿Vale? En medio de todo esto, la societat queda exempta de qualsevol responsabilitat, ens podem permetre el luxe de la segregació, de l'exclusió i de no haver de fer cap canvi cap a just per tal de donar cabuda a aquestes persones, com bé el documental ens deia, qüestionant si podien o no treballar, si ens agradaria o no, i heu vist quina quantitat de condicions se'ls hi posaven
per fer-los la concessió de provar a veure si se'n sortien. Soc jo o és ell? Passes tu per mi? Perfecte, gràcies. No m'enrotllaré aquí, vale? Ens anem a Espanya, tenim una Constitució que recordeu que reconeix o incorpora el concepte de discapacitats, no de persones discapacitades, de discapacitats. Ho hem reformulat aquest any, que gran govern tenim en la nació, que la millor aportació que ha fet els dos partits majoritaris de l'Estat ha sigut posar-se d'acord amb aquesta consideració. Però bé, bueno, vam tenir la LISMI, que ja n'ha parlat a la FREN. Gràcies, i per culpa de la LISMI estem on estem. Gràcies a la LISMI s'ordena totes aquelles iniciatives d'aquells hippies i aquelles famílies que de la nada crearon coses, i les ordena amb un servei que lamentablement s'estructura molt orientat cap a l'atenció especialitzada, tan orientat a l'atenció especialitzada que deixa de banda el principi d'integració que ja promulgava aquella LISMI. És a dir, passa per davant atendre l'especificitat per sobre o per davant de procurar i preservar la integració d'aquestes persones. I mentrestant, algú ha passat per mi, oi? Ah, no, però vale, vale, on estic? Retorna'm. Passa? Vale. I mentrestant, vull dir, la nostra societat s'ha permès no haver de plantejar-se el concepte que ara coneixem i que aleshores desconeixíem d'accessibilitat universal. Cuidado, he llegit i he sentit a parlar d'accessibilitat física, sensorial, sí? Jo vull afegir també la cognitiva, que també la coneixem ara, menys, però la coneixem, lectura fàcil, comunicació clara, pictogrames, m'entendeu, verdad? Però també hi ha l'actitudinal. Hi ha diverses plataformes i moviments que identifiquen les actituds de segregació i de discriminació cap a les persones amb discapacitat com les barreres socials que esdevenen la perpetuació de la no accessibilitat als entorns comunitaris. Passem? I aquí vaig a la meva experiència. Vale? Enmig de tot això, jo no vaig ser hippie, com a molt vaig ser progre alguna vegada a la meva vida, i als 80, doncs, la meva experiència en diferents serveis, però sobretot va estar molt orientada en serveis residencials, per culpa de la FREN. Treballant amb uns serveis residencials per persones, com deia la FREN, amb necessitats de suport d'alta intensitat, sí, que estaven orientades i barra condemnades a serveis institucionalitzadors tipus residència barra gran residència, i l'entitat en la qual jo treballava en aquells moments, doncs, va fer la boja idea de procurar o dissenyar models de petites unitats, unitats de convivència reduïdes, de 6 o 7 persones, a la ciutat, amb pisos, amb blocs, amb comunitats de veïns, amb certa personalització dels suports, estirant al màxim possible els recursos humans per poder estrenyar les ràtios al màxim possible, esgotant tots els recursos de voluntariats, estudiants de pràctiques, per poder diversificar al màxim possible i que la persona que volgués fer activitats en els entorns comunitaris els pogués fer, o la persona que tenia 40 de febre un dia i no podia anar a treballar es pogués quedar al llit com feia jo en aquells moments i encara avui en dia. Val? Tot això no exento de flexibilitzar, ignorar i transgredir. Havia tret el verb transgredir, però ja que ho has dit tu, doncs ho dic jo també, Fred, i transgredir les regulacions. Sembla ser que en aquest sistema, en què depenem d'una administració que regula i sistematitza les prestacions, o transgredes o te saltes la norma o no evolucionem o no canviem. És una invitació per si volem seguir avançant. Passem? I una vez más, per... jo no he tocat res, eh? Ja? Sí? Vinga, tornem enrere, sisplau, enrere. Aquí, perfecte. I un cop més, per culpa de la FREN, l'any 2000, a la FREN em fa un regalet, aquest, amb la teva lletra, amb què em demana, molt important, ja, em demana que me'n vagi... Torna mal, eh? Em demana que me'n vagi a un seminari que parlava un nou plantejament de l'habitatge i del suport. Vaig anar amb dos o tres companys de feina
i allí un americà, el Jay Klein, venia a presentar una experiència desenvolupada als anys 80, Ronald Reagan, que curiós, un conservador, un altre cop, una crisi econòmica, la dels 80, la primera gran crisi després de tot el boom de Wall Street i tal, en què es van desmantellar grans institucions, residències per persones amb discapacitat, i on les universitats, com sempre, als Estats Units, van tenir que desenvolupar programes de recerca i programes de nous models, i entre ells van dissenyar models, el que nosaltres ens vam inspirant a la Fundació. Va ser un model que bàsicament el que feia era dissociar la tinència i l'accés a l'habitatge, garantir que persones amb discapacitat poguessin accedir a un habitatge propi amb lloguer i compra, i muntar agències proveïdores de suports personals. Vam copiar i replicar el model, el vam portar a Catalunya l'any 2000 amb una prova pilot. Perdó, no ens vam atrevir a ficar-nos amb el tema immobiliari, apostant de que teníem unes administracions que en algun moment donat inclourien les persones amb discapacitat a les polítiques d'habitatge social que desplegarien i que 24 anys més tard encara estic esperant, i ens vam concentrar en dissenyar un model, un programa de provisió de suports personals que no es deia d'assistència personal perquè l'any 2000 a Espanya i a Catalunya no es parlava d'assistència personal, no la conocíamos, però realment, si llegiu una miqueta com era el disseny, suports personalitzats, amb un pressupost personal, amb pagament directe a la persona perquè la persona proveís els recursos que necessites per viure independent, per tot tipus de persona amb discapacitat, independentment de la intensitat de suport, i amb una orientació comunitària, és a dir, no es tracta de tenir una casa i de poder-hi viure, sinó de tenir una presència i una vida a la comunitat. Passem? L'any 2002 la Generalitat, coneixedora de l'experiència pilot, decideix regular una nova prestació, el famós programa de suport a l'autonomia a la pròpia llar, gràcies al qual més de 60 entitats actualment a Catalunya gestionen aquest tipus de servei, gràcies al qual més de 1.500 persones amb discapacitat i també persones amb problemes de salut mental viuen independents en els seus propis domicilis. Sí, gràcies Generalitat, perquè vas introduir la cartera de serveis socials aquesta nova prestació que ha fet possible aquest dret, però mentrestant moltíssimes més persones segueixen vivint en serveis residencials i encara moltíssimes més persones continuen vivint amb les seves famílies, moltes d'elles persones adultes de més de 40 anys que estan envellint perquè tenen envelliments precoços amb les seves unitats familiars d'origen. Per tant, la institucionalització familiar continua sent una realitat avui en dia. No m'allargaré. Bàsicament, la regulació perfecta ens va reconèixer, però la regulació també va posar limitacions d'edat, quants anys has de tenir per poder tenir aquest servei, amb qui pots viure i amb qui no pots viure, té la marinera, i altres tipus de, que no m'allargaré, de restriccions un cop més. Per tant, va institucionalitzar aquesta prestació de serveis, deixant de ser una assistència personal per a tothom. La vida independent avui en dia a Catalunya no és per a totes les persones amb discapacitat, només per a algunes. Les que necessiten menys suport, les que tenen més autonomia, les que tenen més recursos per accedir a un habitatge. Jo fa 24 anys vaig començar ajudant a persones a buscar pis de lloguer a Barcelona per 500 euros. I avui en dia ajudo a persones a trobar una habitació en un pis compartit a Barcelona o els dic que se'n vagin directament de Barcelona. Aquesta realitat crec que la coneixem tots, tinguis o no tinguis discapacitat. I per últim, Alfred, no em passes més paperets? No? Vaig bé. Ah, vale. Va fer una broma. Passem, ja ho he dit. Bàsicament, sí, també vull dir, mentrestant, hem conegut aquests últims anys altres experiències de vida independent al nostre territori. L'Oficina de Vida Independent que es va crear a Barcelona l'any 2006 i que sobretot ha donat resposta a persones amb discapacitat física o motora. La creació fa 3 anys del model d'assistència personal de l'Ajuntament de Barcelona que inclou qualsevol tipus de discapacitat però que està saturat i en llista d'espera a l'espera que la Generalitat de Catalunya li doni recolzament. Algunes proves pilot de pisos amb suport, pisos de vida independent amb suport per persones sordcegues perquè puguin viure soles o en parella a casa seu. Hem conegut experiències de pisos d'aprenentatge o pisos pont, sobretot per persones institucionalitzades perquè puguin fer una transició cap a una opció de vida independent.
A la comarca del Berguedà es va crear un servei d'assistència personal que ha començat a provar també en persones amb discapacitat intel·lectual. Recentment s'ha constituït el moviment de vida independent del Garraf, que és una comarca que hem conegut durant dècades pel seu activisme en pro de la inclusió, i ara estan reivindicant opcions de vida independent. L'impuls als grups autogestors i assemblees, que per primera vegada aquestes persones les comencem a sentir per en veu pròpia, Sergi, perdona que et posi per exemple, també en relació a lo que alguna cosa ha comentat el Ferran i la Maite, i també totes les iniciatives que s'estan plantejant sobre participació a la vida cívica i a la governança de les entitats. S'està començant a plantejar que les entitats que gestionen la majoria de serveis i que representen aquestes persones que han estat titulades principalment per familiars amb professionals contractats, comencin deixar de ser entitats per persones amb discapacitat i passin a ser entitats de persones amb discapacitat. És a dir, que aquestes persones es constitueixin en assemblees, com hem vist en el vídeo de fa 40 i pico d'anys, però que comencin a accedir als òrgans de govern d'aquestes entitats i tinguin veu i vot a les decisions que prenen aquestes entitats. Acabo. Ja està, simplement. Tenim diversos, no m'allargaré perquè les ha citat la Maite i la Fren algunes també. Actualment s'estan cociendo coses en el nostre territori que haurien de conduir-nos a propiciar, a fomentar les opcions de vida independent d'aquestes persones. Veient l'ambient en el que estem, començo a ser escèptic, vull dir que no sé si ho veurem gaire d'hora, però en principi s'estan revisant carteres de serveis, es vol analitzar també finançament de programes o serveis que no estaven en cartera, per tant no eren continuistes, estaven sotmesos a la continuïtat d'una convocatòria anual o bianual d'una subvenció. Sabeu que s'ha reformulat fa poc la regulació legal de l'antiga incapacitació legal, tutela curatela, per les noves mesures de suport a la capacitat jurídica. Falta que s'acabi d'estructurar, falta que es difongui. Jo, la majoria de persones per les que treballo, no saben encara que s'ha produït aquest canvi legal i no saben què implica, perquè no se'ls ha informat. Els seus representants legals i les entitats que prestem no hem fet la feina encara de donar aquesta informació. L'assistència personal continua sent no una assignatura, per mi és l'assignatura pendent. La desinstitucionalització només serà possible si tenim assistència personal que permeti que cada persona pugui gestionar el seu projecte de vida i els recursos que pugui necessitar decidits i triats per la pròpia persona. Passem. Jo afegiria que no afegiria res més, perquè si no la Fren em mata. Passem. I us dono les gràcies. Adéu. Gràcies, Josep. Anem a Esplugues, al carrer Palau Santos, i obrim un pis. Més ben bé perquè tenim el cuiner aquí que ens pot ajudar. Bé, a Iardo donem la paraula, doncs, al Sergi, que ens treballarà el que serien els articles 20 i 30 de la Convenció, que és una mica la vida política i el lleure, i tot això. Sergi, endavant. Perdó. Bona tarda a tothom, sóc el Sergi Bonconill, i parlant de l'article 20 de la vida política, ja he participat bastantes, 4 vegades en política, i he estat a les llistes del Congrés dels Diputats per Tarragona, 2 al Parlament de Catalunya, ara el 12 de maig hi vaig ser, i 2 a l'Ajuntament de la Selva del Camp, que en aquests moments vivia a la Selva del Camp. Trobo que les persones amb discapacitat són poques les que fem política, o estem en partits polítics, volíem de ser més les persones que estem en partits polítics per representar les persones amb discapacitat intel·lectual, perquè els partits polítics, si no hi som nosaltres, no ens vindran a buscar. I també fa 4 dies es va poder que les persones amb discapacitat poguessin votar, això és un dret que teníem liquidat, però vam poder votar. Això trobo que va ser molt important, perquè fa 4 dies també, com deies amb el tema de la convenció, que fa 4 dies que Espanya s'hi va adherir. També és important que
aquest noi l'Ivan amb discapacitat intel·lectual que ha estat en una mesa electoral, trobo que també és important. Que també, no, que cada dia les persones discapacitats són més els que apostem per la política. Per exemple, quan estava a la seu del camp vam fer el primer programa amb lectura fàcil a l'Ajuntament de la Selva, i vaig proposar jo, perquè no és perquè les persones amb discapacitat és pels immigrants, les persones grans, perquè ho puguin entendre, perquè els programes electorals, tal com arriben, es llencen, perquè són tan feixucs i són tan pesats que amb lectura fàcil trobo que són més... Ho entens el que diuen, perquè a vegades no ho entens. També volia dir que ara amb aquestes últimes, el 12 de maig, el partit que estic com a militant em va donar molta visibilitat des de la campanya electoral. Trobo que això és una aposta més perquè els partits doncs, donin visibilitat al sector, no? I que aquestes persones que fem política o som activistes doncs, podem donar més suport a les persones que no tenen veu, no? Aquelles persones que no tenen veu, que puguin... nosaltres els hi donem veu als partits polítics. També volia dir que si un conseller de la Generalitat és metge, no? Perquè està la conselleria de Sanitat o de Salut, perquè una persona amb discapacitat intel·lectual no pot ser conseller de Drets Socials, perquè són les persones que coneixem més bé la discapacitat, perquè per molt que la persona sigui un expert, no és una persona amb discapacitat. En canvi, és com una vegada el Parlament de Catalunya va dir, perquè la comissió de discapacitat, no, el Senat n'hi ha una, el Congrés, no està presidida per una persona amb discapacitat intel·lectual. Però o sigui, no entenem, perquè som els que entenem nosaltres el que realment ens passa, no? És com aquesta persona, companya que vivia amb mobilitat reduïda, ell entén per un carrer si està adaptat o no està adaptat, o està... Nosaltres entrem les nostres preocupacions, el que deia la Maite del tema del centre especial de treball, si no ens ho pregunten, mai sabran per què, no? Vull dir, trobo que això és important. També volia comentar que la funció pública catalana i espanyola haurien de donar més ofertes a persones amb discapacitat i que siguin adaptades i que ho facin bé, no? És una manera de que aquestes persones, per exemple, jo quan vaig fer-les a l'Estat, estava molt més ben adaptat que la Generalitat. No? Va ser, i trobo que s'hi han de posar d'acord. També volia dir que quan una persona està en un partit polític, el partit que entri s'ha d'adaptar a la persona. No? La persona que està en un partit polític s'ha d'adaptar a la persona i... que, per exemple, a mi em passa, el partit que estic a Tarragona s'ha adaptat a mi, entenen la discapacitat, entenen les problemàtiques i s'han d'adaptar a la persona, tal com hauria de ser. I bé, ara vull parlar de l'article 30, el lleure. Les persones amb discapacitat tenen dret a participar material o cultura. A vegades confonem que la cultura... ens expliquen com si fóssim nens petits i no ens han d'explicar, si veus un quadre s'han d'explicar tal com és, sí que te l'han d'explicar amb una adaptació, però no com si fóssim nens petits. Per exemple, el Museu de Tarragona està adaptat en braille i amb un vídeo que et va explicant el que està veient una persona cega, perquè està molt ben adaptat. I això és molt important perquè és un museu que és, bueno, és de Tarragona, és petit, però està molt ben adaptat accessiblement i a lectura fàcil. Vull dir que hi vaig anar fa 4 dies i realment està molt bé, perquè a vegades
la cultura sembla com si les persones amb discapacitat no la poguéssim entendre. I tenim el mateix dret, no? Vull dir, o com l'esport. Hi ha persones amb discapacitat que tenen unes mancances amb l'esport, però si adaptem l'esport a la persona, podrà fer aquell esport. No? Vull dir, no tothom ha de ser Cristiano Ronaldo, tothom ha de ser aquesta gent. Vull dir, hem d'adaptar l'esport a la persona, com hem d'adaptar la cultura, el lleure i aquestes coses. No? Vull dir, trobo que és important que les persones amb discapacitat ho facin tot, però amb una adaptació al costat. No? Per exemple, aquella persona que ha d'anar a natació, no? Doncs que si necessita una adaptació, un suport, doncs hi donin. No? Com ara hi ha la Federació Ocell, que és de les persones amb discapacitat, jo feia natació, però jo ho feia no per guanyar medalles, sinó per fer un esport, per tenir amistats, per anar amb el grup de l'entitat a per disc i passàvem un dia fora. Era tot una aventura, no? Anàvem a l'autobús, més anàvem a dinar. No? L'esport en qualitat, l'esport fet perquè les persones amb discapacitat disfrutin, no per anar a competir, perquè anar a competir no cal, perquè no guanyarem res, però vull dir... I penso també que els esplais, les persones que van als esplais, estiguin adaptats a la persona amb discapacitat, perquè és molt important, perquè les persones que van a un esplai s'han d'adaptar a aquell esplai. No, l'esplai s'ha d'adaptar a la persona amb discapacitat. És important que un esplai, si la persona no pot caminar o ha de fer un... doncs li adaptin el suport, li adaptin l'esplai. No? Vull dir, tot ha d'estar adaptat a la persona. I més parlant de la participació política, jo vaig tenir l'honor de sortir a TV3 Inclusiu, que es va fer amb la presidenta del Parlament, Anna R., i ella ho deia, no? Diu, s'ha d'adaptar la política a la persona. Perquè jo li vaig dir, dic, podeu que la gent siguin polítics, però els que són polítics us heu d'adaptar a la persona que entra al Parlament. O com el lleure, no? I s'han d'adaptar les persones a la política, a la persona, no? Perquè trobem que és molt bonic dir que la persona faci política o faci cultura, però ens hem d'adaptar a la... I bé, bueno, doncs, per exemple, quan vaig estar a la Selva també, que vaig estar... La primera vegada que vaig entrar, que vaig anar a les llistes electorals, sí que he anat en llocs baixos, perquè no vull sortir, jo vull anar a llocs per representar les persones amb discapacitat, no? I que hi hagi més gent que vagi en política. A la Selva va ser molt bonic perquè me van donar, doncs, per poder parlar, per poder representar, per poder... Vull dir, va ser una experiència molt bonica, no? Com m'han donat ara el 12 de maig, no? Vull dir, és... I és això, que cada dia hi hagi més gent, que els programes siguin amb lectura fàcil, que bueno, s'ha de fer aquesta adaptació, que les persones estiguin adaptades al lloc. No? I si cal que una persona amb cadira en rodes, hi ha hagut diputats que ho han sigut, perquè una persona amb discapacitat no pot ser. Tenim algun diputat que... També en tenim un que té ceguesa. Una diputada, síndrome de Down. I síndrome de Down, a València. A València. Doncs ara és el moment que una persona amb discapacitat sigui diputat al Parlament de Catalunya, no? I que des d'aquí a Catalunya, doncs, es doni aquesta visibilitat i que els partits apostin per aquesta gent. No? Perquè trobo que es diu molt. Per exemple, aquestes passades eleccions el 12 de maig, només era jo, en teoria, no hi havia ningú més.
que jo sàpiga. No? I es va fer aquell programa perquè es fes inclusió i tal. Hem de ser més, hem d'animar que la gent faci política, faci lleure, faci esplai, no? I que la gent pugui donar aquesta visibilitat. Perquè, clar, hem de ser moltes veus a això. I per acabar, volia dir que les biblioteques, cinemes, també haurien d'estar adaptats. Perquè hi ha gent, per exemple, a mi em passa que alguna vegada que he anat al cine, no? O hi ha massa... Jo tinc sordesa, i ves? A vegades al cine no entens el que... perquè hi ha molta gent, hi ha xivarri, no sé què. Haurien de tenir doncs, uns cinemes també adaptats. Hi ha algun? Hi ha algun? Sí? Ah. Sí, també haurien de tenir les biblioteques que facin llibres amb lectura fàcil. Perquè, clar, hi ha molta gent que no té la percepció d'entendre doncs, un llibre, no? I poder fer més llibres amb lectura fàcil te donarien aquesta visió de que una persona amb discapacitat vagi a la biblioteca, no? I que hi hagi més gent, ja ho fan, perquè tinc la consciència que ho fan. Hauríem de ser més, d'anar a la biblioteca, que ens vegin, no? Que anem... Perquè a vegades vaig a la biblioteca de Tarragona, que està al costat de casa, i a vegades sóc jo l'únic que... Bueno, per discapacitat o... No hi ha aquesta... No? Aquesta visió cap a la biblioteca i que els llibres estiguin en lectura fàcil, ja se'n fan, però que se'n facin més. I bueno, aquí acabaria la meva intervenció i moltes gràcies. Que diu que això del bocador, no el volia veure, el bocador aquest. Bé, gràcies, a la taula. Tindríem, si no vaig errat, potser un quart d'hora, més o menys, sí? Perfecte. I abans, per trencar una mica el glaç, voldria, clar, tot això que esteu dient, que estem dient, anirà avançant, eh? Vull dir, hem de ser optimistes, perquè aquesta convenció és lenta, li costa, però va avançant. I l'últim informe, a mi m'agradaria, per trencar el debat, dir, deixa molt clar aquest debat estèril per mi, de si l'escola especial, si l'escola ordinària. No, el dret és del nen. Això a vegades la gent no ho entén. El dret és teu. El dret és del nen. El dret a estar a l'escola ordinària és del nen, no de la família. Aquí a vegades hi ha un debat que no, és dur, però hi és. No, el dret és del nen. Perquè si aquest nen i aquest grup de nens, des de ben petits, conviuen i viuen, possiblement tota la feina que heu explicat serà molt més fàcil. Una imatge de la televisió de l'altre dia, una jugadora famosa, l'Aitana, es diu. Bueno, ella doncs estava en un grup d'amics i entre aquests grups d'amics hi viu un noi, és una noia down. Com la cosa més normal del món. Per què? En aquella comarca no hi ha escoles especials. Sempre van anar junts. Per tant, era un amic més. Llavors aquest amic ja es buscarà la vida on vulgui, però era el seu amic. Bé, obrim un debat. Bé, bona tarda. Maite, jo estic d'acord amb tu per una vegada. No, amb el tema de que la persona que té una discapacitat doncs té que portar la motxilla dels diners amb ella i no en funció de quin centre hi vagi, no? Sobretot perquè les persones que estan fent un treball amb suport quasi que surt més car que vagi a treballar que no que vagi, que es quedi a casa, perquè clar, lo comido por lo servido, no? I això no té gaire sentit, que el fet que et vagin trucant perquè vagin amb un CET o perquè vagin amb un centre de treball amb suport, doncs et van trucant de tant en tant a casa perquè veuen que estàs encara a la llista que no has anat a petar, no? Per tant, crec que ha d'anar lligat a la persona i no en el centre que hi sigui. Per tant, totalment d'acord amb totes aquestes accions. Ja fa temps que ho anem treballant també, però ja ens anem fent grans i la cosa segueix igual. Però bueno, seguirem. I amb en Josep, és cert el que has dit, però la vida amb suport, si el dictamen de la valoració del CAT
diu que aquesta persona és tal o és qual, ja no pots accedir-hi a la vida en suport, perquè està muy jodido, en la matrícula sale muy jodido, per tant, no té dret a la vida en suport. Per tant, aquí queda un altre cop, entrem en un pack, un bucle d'aquells que queda allò donant voltes, no? I per tant trobem aquesta contradicció del que volem o del que la normativa normalment ens marca, no? Ja està, voldria que ho curt, Efren, abans que em passis el tovalló. Per contestar. Puc contestar? Sí. Sí. La resposta. Hola, jo no entraré en el debat, només que com a tècnica que porto més de 35 anys en el sector, m'ha agradat molt sentir-vos, de veritat, perquè crec que coincideixo molt amb la radiografia, amb la fotografia que heu fet. Hem fet molt de camí, evidentment, però ens queda molt camí per fer. La fotografia actual segurament no és la que ens pensàvem que tindríem, ens agradaria una altra. Heu parlat, la normativa està encallada, estem encallades al nou model d'atenció fa 20 anys, etcètera, etcètera. Però jo el que voldria afegir a el que heu dit és que falten recursos. No podem parlar d'escola, integració i tal sense recursos. No podem parlar-ne de sense recursos econòmics. Estem parlant de valoracions que s'estan fent per part del CAT, diguéssim, entre cometes, no adequades per manca de recursos econòmics i implicació de l'administració, perquè si no aquesta normativa tampoc canviarà. Per tant, com sempre, endavant, endavant, i m'ha agradat molt sentir-vos per, no sé, m'he sentit molt identificada en tot el que he sentit. Sí, Carmen Camacho, de tothom ens coneixia com a Telles Belvitge, el que passa és que han integrat el TEP. Vale? Moltes gràcies a tots per la vostra intervenció. I amb el debat de l'escola inclusiva, quan estàvem preparant les jornades amb l'Efren, si no ho vaig entendre malament, em vas donar un exemple que em va frapar, no? Que països pròxims, com són Portugal, Itàlia, no sé si ho vaig entendre bé, Efren, van tancar les escoles d'educació especial. Llavors, voldria que ens expliquessis després si és així i com ho van fer, perquè realment és un exemple pràctic i real, que després comparant-ho, no? És veritat que amb el debat després amb les famílies, no? A casa tenim un cas, no? I penses, com que també hi ha diverses tipologies de discapacitat i són nivells diferents, es veu molt difícil, probablement per la falta de recursos, no? Però es veu molt difícil la continuïtat amb una escola ordinària de segons quines persones amb segons quina discapacitat. Hi ha nivells, una diversitat grandiosa, no? Aleshores, si ens expliques aquests dos casos seran molt, molt aclaridors, no? I optimistes. Mentalització de la comunitat. Els diners a vegades no és tot, d'acord? Penso que la feina dels pares i l'escola és molt important. Vull dir, un exemple, jo sempre estava en contra de que la meva filla el mòbil a classe. Ara ja és tard, té 19 anys i ja està tot fet i malament, perquè no ha anat bé, però bueno, en molts àmbits. Llavors, què passa? Els mateixos pares, quan jo deia el mòbil a la classe, no, els propis pares deien que sí, que sí, que sí, i ara, per sort, està sortint de que això acaba, d'acord?
el tema de les tablets a classe per estudiar, també es deia que molt bé, molt bé, i jo sé que moltes, perquè a casa nosaltres estem en contra de segons quins programes, perquè no és bo, no? El niño té un cerebro esponja, doncs ja amb 12 anys en una escola tal, ja podíem veure segons quines coses que entraven allà a la classe. Vull dir amb això, que si no mentalitzem, comencem per la família i la societat des de baix més propera, penso jo que els recursos, vale, què són? Perquè els professors, parlo d'escola ordinària, la normalitzada, vull dir, tot aquest preàmbulo era per a això, vale? Si l'escola ordinària, els recursos que són? Pues perquè tinguin formació per poder donar classes a persones amb unes necessitats específiques. Però si aquestes persones, tot i això, aquesta formació, la resta no està sensibilitzat, no fem res, no tot és econòmic. Nada, perdó, ja està, eh? Comencem amb el tema educatiu. Jo amb el tema que deies de recursos. Abans d'ahir vaig estar justament amb la persona del síndic de Greuges, que va fer un informe fa uns quants anys, molt ben fet. El vam estar analitzant i justament bueno, veure per on anaven els trets. No? I vam detectar que recursos en falten, però n'hi ha que no s'utilitzen. M'explico. N'hi ha que hi són per ser-hi, per fer informes, per exemple, per fer no sé quantes coses, però no per estar amb el nen. Parlant dels EAPs, València. Van agafar els EAPs i van dir, no, la feina és a l'escola ordinària, a l'institut. I en ell? Es va liar, però hi són. On fan falta els recursos? A l'escola ordinària. I n'hi ha, en falten també. Però si els posem en solfa i algú els dirigeix, que això és el que costa més, algú supervisa, sense altres motivacions que la del nen i la del mestre, doncs jo penso que n'hi ha, evidentment, amb actituds positives i tot el tema, evidentment, de veure, amb una comunitat mentalitzada. Faig un salt a la teva pregunta. És a dir, hi ha quatre exemples que, bueno, que estan analitzant. És Portugal, és Itàlia, és Newham, que és un barri de Londres, i és, evidentment, New Brunswick, a Canadà, que són els quatre fars que dius, escolta, si ens hi posem políticament, segurament que aconseguirem que aquesta escola que tots volem. Vale? Me'n vaig a Itàlia. Itàlia què va passar? Anys 70. Ho explicàveu abans aquest dematí. La gent va descobrir que hi havia llocs, hi havia espais, manicomis, escoles especials, que es maltractava. I va ser la societat que es va aixecar als anys 70 per dir, ei, això s'ha de tancar. Hem d'obrir finestres i aquests gens han d'estar on està tothom. Em sembla que hi ha un 1% d'escoles especials només. Portugal, projecte polític. Ei, a 10 anys o a 8 anys, som aquí, volem arribar fins aquí. Estratègia, se'n diu. A poc anem avançant. Han arribat a tancar pràcticament el 80% d'escoles especials. Els recursos on són? A l'escola ordinària. Newham, projecte polític també, és a dir, voluntat política de dir, ei, això és un dret, l'escola ordinària és un dret per tots els alumnes. Pla de treball, a 8 anys, tenim 10 escoles especials, les tancarem totes? No ho sé, anem avançant. Van tancar el 80%. Van deixar dues, evidentment que hi han de ser, no ens enganyem. Algunes hi han de ser. Per on? Per alumnes potser d'unes edats ja més avançades, per alumnes amb greus problemes de comportament i de salut mental, és molt delicat, això sí que realment pot distorsionar molt, però la resta no. Jo he estat col·laborant a Newham, a Anglaterra, i bueno, has vist a les aules, i secundària també, alumnes amb gravíssimes discapacitats a l'aula. Ara bé, amb suports i tant, amb suports, però ben orquestrats. Un dels elements que diuen que funciona molt bé, i es pot aconseguir, és que sempre hi hagi dos professionals a l'aula. I tu recordaràs una escola que es diu Xiprés, que van aconseguir la pròpia escola que sempre hi hagués dos professionals a l'aula. Un mestre i l'altre no calia. Podia ser una persona pràctica, podia ser un vetllador. Llavors això et dona moltes garanties per tirar endavant. Vale? I remarco el que deia de la Convenció de Drets, és a dir, el dret és de l'alumne. Si aquest alumne comença de ben petit a escoles bressol,
de molt petita, escola bressol, és que els nens no veuen cap discapacitat. És que no la veuen, la discapacitat. És que dius, si el problema és nostre, no és dels nens. Si un nen s'acostuma, viu i conviu amb nens, que no veu altra cosa, segurament, doncs, bueno, quan arribem doncs, a la vida adulta, el plantejament que et fas ja no el faràs. Perquè hi haurà segurament tots un 10% o un 7% de persones amb discapacitat intel·lectual als governs i als parlaments. Perquè ho veuran normal. Ja t'ho juret, si vols. No, el mateix, era per contestar totalment d'acord. Vull dir, avui en dia tenim una regulació i una cartera de serveis institucionalitzadora. Vull dir, en funció del tipus de discapacitat que tens, del diagnòstic que tens, del grau que tens i del grau de dependència que tens, se t'orienta què tens dret i què no tens dret i què et pots plantejar i què no. Per això dèiem, vull dir, el futur on està? Estan les estratègies de desinstitucionalització que permetin personalitzar els suports, transformar les entitats i, sobretot, que es tradueixen en pressupostos personals. Ahir em passava en un informe que a mi em sembla meravellós, en el que ha participat la Clara Clos, que coneixereu molts de vosaltres, de Pere Mitjans, val? Pel tema dels habitatges per persones amb trastorns de conducta, no? I jo fa anys que ho estic dient, volem fer innovació metodològica, que jo us ho havia posat, era una de mis consejitos, o innovació tecnològica, volem transformar el model d'atenció a les persones i les polítiques, i això requereix transitòriament una partida pressupostària extraordinària. Jo a casa meva, la meva entitat, els he dit, no farem cap innovació, no farem cap recerca si no tenim un actiu allí bloqueat per dedicar-lo cada any a projectes d'aquest tipus, perquè d'on ho treus? Si, com deia el Ferran, anem apagant focs i dediquem els recursos constantment a apagant focs i atendre les necessitats del dia a dia. Per tant, falta aquesta vocació dels polítics que ens representen, per això he posat lo de la cartera, etc. Vull dir, hem d'acabar amb que una persona no té dret a una vida independent perquè els recursos van adreçats i van predeterminats en funció de qui ets i a què tens dret i a què no tens dret. Això és incompliment de la Convenció. I per lligar-ho amb el tema d'educació, en els països nòrdics van aconseguir en els anys 80 i 70, quan es parlava d'integració, van aconseguir unes tasses d'integració social en vida adulta molt més altes que la nostra perquè van començar per l'educació. És que la bifurcació de l'educació ja perpetua el sistema de la vida adulta, perquè està comprovat, qui se'n va cap a la segregació no torna, o molts poquets tornen. Jo amb aquests 24 anys he conegut moltíssimes persones que han vingut en primera persona o famílies que han vingut a interessar-se per un projecte de vida independent atesos amb serveis especialitzats i l'endemà quan han tornat i han comentat en aquestes entitats que havien anat a informar-se i tal, ha començat una campanya de mentalització de no te'n sortiràs, si te'n vas perds la plaça, no te la guardarem, després de tot el que hem fet per tu, vull dir, un xantatge emocional que feia que un tant per cent d'aquestes persones i famílies claudiquessin i reculessin, i les hem conegudes, i això està passant, i ho sabem. I la Maite ho deia, en l'àmbit laboral, quanta retenció del talent i de la productivitat hi ha en un sistema neoliberal. Jo el que volia comentar és que si a les persones amb discapacitat anem a l'escola ordinària, com vaig anar jo, veus que ets normal als altres, el que no pot ser és que te tinguin separar, perquè quan vas, no, tens, no, per exemple, jo a la feina sóc un més. No sóc aquell persona amb discapacitat, sóc el Sergi, no sóc la... Vull dir, si normalitzem a les persones en els llocs de feina, en els llocs d'escola, i posem una persona amb discapacitat o al lloc, al centre, pues aquella persona no tindrà cap problema en veure's, no sé, o i els altres no tindran cap problema amb una persona amb discapacitat. Però clar, si jo quan vaig anar a la universitat amb un programa inserlat, la gent que et trobaves, ja ho veien normal, no?, que una persona amb discapacitat, perquè el jovent que pujades, bueno, ja que és diferent, hi ha de tot, hi ha de tot, però està més conscienciat que fa uns anys endarrere. I no teníem aquest problema de que ens veien gent rara, ni gent, vull dir, si tu poses la persona al centre amb gent, diguem-ne, normal, no? Doncs no hi haurà aquest problema de que et veuràs diferent als altres. Bé,
Bueno, no sé si s'ha entès, perquè tu, Efren, feies referència a dir-me és el dret del nen, no de la família. Tenim claríssim a les famílies que són els drets de les persones amb discapacitat, només que els representem perquè a vegades ells no saben com es presentar-se, però tinc molt clar que les famílies en aquest sentit no tenim dret. Era un debat que hi havia i la Convenció vol deixar molt clar. Ah, sorry. Ah, vale. La Convenció vol deixar molt clar, jo parlo de nens petits, eh? El dret és del nen, perquè és un dret que té, perquè llavors, al cap dels anys, veurà que la societat anirà canviant. Jo no ho he dit, jo sóc germà també d'una noia que es diu Mercè, 57 anys i li encanta el cava. Molt bé, jo crec que per avui ja estem. Moltíssimes gràcies a tots els ponents de la tarda, a les dues ponents del matí. Hem fet al matí una mirada al passat, hem vist exemples de memorialització que en serveixen per fer un reconeixement i de vegades també una compensació als crims del passat, però aquesta mirada al passat ens ha dut sobretot el debat cap a l'actualitat. I bé, moltíssimes gràcies també a totes les persones assistents per animar les converses amb els ponents i us esperem a la propera. Moltes gràcies.